Pipo Serrano, com està aquesta realitat paral·lela? Bon dia. Doncs molt bé, bon dia. Molt excitat de tenir tan a prop aquestes eleccions europees, que tradicionalment tothom segueix tan al detall. Sí. Ja sabeu a qui votareu, tots vosaltres, o no? Ni idea. Que parles d'Eurovisió o no? Jo he d'esperar el dia de la reflexió. Molt bé, no m'ho digueu encara, per pensar, no? Perquè ara no és massa precipitat. Bé, de totes formes, com jo ja t'avançava l'altre dia, a mi em preocupa molt a qui enviem a Europa, perquè, com tots sabeu, el nivell d'anglès dels nostres polítics, diguéssim que no passa pel millor moment, no té la seva millor qualitat. De moment, l'únic que impressiona, com ja vam ensenyar la setmana passada, és el d'Aznar. Nicolás Sarkozy ha fatto una frase que es chocante, ma che è assolutamente normale. L'ha detto, Sí, aquest era el d'italià que tot va impressionar. Francia. Sí. La differenza, per esempio... També impressiona el del bo d'en Terry Cabres, bona persona. Par exemple, le Parlement européen ne peut pas proposer des lois. Ça, c'est incroyable. Well, yes, in fact, they affect us greatly. C'è una cosa molto basica non è stata fatta e deve essere fatta, una politica per i giovani. La Gran Associazione Internazionale dei Scrittori, einzelnen Abgeordneten, aber vor allem die Fähigkeit. La llengua és important perquè ens permet comunicar-nos. Ho toca tot. És molt difícil el canvi d'idiomes així sobre la marxa. És complicat. Bé, a banda d'ells, jo no tinc massa clar que ens puguem defensar com toca Europa. De fet, jo m'he imaginat... Bé, el que podria passar posant a 2 expresidents, igual que vam posar la setmana passada a Aznar, i la cosa no queda massa bé. Moi, j'ai l'impression que dans l'Union européenne, il y a beaucoup de bureaucratie, beaucoup de fonctionnaires. Absolutamente de acuerdo con lo que ha dicho. But one has the feeling that in his day-to-day, the decisions made in Europe don't affect them. Don't you think so? Sì. Quindi, noi giovani, che cosa possiamo aspettarci dal futuro dell'Unione Europea? No hablo inglés. Pero con tantas nacionalidades debe ser difícil coordinar a nivel internacional, ¿no? Thank you. Hablo en español. Und dann, wenn Sie im Europäischen Parlament sind, welchen Einfluss und welche Stärke haben Sie als Abgeordneter? Mesdames et messieurs, merci pour votre aimable invitation à m'adresser à cette Assemblée nationale française. Gent valenta. Europa, unida, jamás será vencida. Ja, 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 ja. Era Zapatero, no? Era Zapatero, sí. Ostres. Realment gent valenta, perquè a vegades... És que a vegades toca fer-ho, això. Sí, a vegades toca fer-ho. De fet, i dit això, aprofitant la benentesa, parlem d'idiomes, perquè aquest cap de setmana vam viure una de les cites de l'any, un d'aquells dies en què l'espectacle televisiu aplega més de 5 milions de persones, d'espanyols, en aquest cas. Eurovisió, estàs parlant d'Eurovisió. Efectivament, Eurovisió. Aquesta és la cançó que tots heu sentit 2.300 vegades. Escolta'm, jo vaig al·lucinar, perquè jo no la vaig veure. No vaig veure Eurovisió. De veritat, eh? I vaig arribar, i m'havien dit del programa, de l'escenari... Vaig flipar amb com a espectacle televisiu. Impressionant, eh? Aquesta gent té quartos. Té quartos, ho sap fer, aquesta gent, eh? Ho sap fer, i tant. Molt bé. Aquesta que sentiu és Conxita Wurst, en català correcte seria Conxita Salxitxa. És veritat. Wurst vol dir salxitxa. Wurst, és veritat, sí. Té una connotació, això de la salxitxa. No ho sabem, això s'ho va posar ella, suposo. I amb un altre moment en el que molta gent recorda de forma, diguéssim, molt especial va ser el moment en què la nostra companya, Carolina Casado, atorgava els punts a la resta dels països. Jo t'he de dir en aquest punt que la gent és molt dolenta. Per què ho dius? Perquè tothom va fer molta broma dient que havia estat molt malament, que l'anglès, tot això. Jo només puc dir que ella, pobra, va tenir un lapsus, però escolta, que hi ha gent que la comparava amb Ana Botella. Ah, sí? I no pot ser. Però a veure... Jo, perquè veieu que no és veritat, que ho va fer bé i que no pot ser, diguéssim que us he portat el moment de Carolina Casado, en aquest cas, salpebrat, una mica salpebrat. Let's move on to Spain and here the first... Vamos a ver ahora, Carolina. Good evening, Carolina. Maybe have your top points, please. Vamos allá, ¿no? Buenas noches desde Madrid. Madrid is fun. Good evening, Europe. Godnat, Danmark.
And congratulations. Ojo, ojo, ojo. Congratulations. Lots of kisses to the millions of Eurofans. Vamos a ver a quién vota España. The results of the Suecia, Spanish vote. Austria. Good luck to you all. Vamos a ver. 8 points from Spain go to... Vamos. Venga, va! That's suspense, Spain. Please let us have 10 points. Yes, 8 points from Spain. ¿Cómo dice? 8 points. Our guests, 8 million each year feel at home. Go to Romania. Rumanía. 10 points go to Sweden. Suecia, ya lo habíamos dicho, anunciado. I like to continue our friendship. And finally, our 12 points go to Austria. ¿Y en el Madrid de los Austrias? Austria. ¡Hostia! Austria. ¡Hostia! Austria. Austria. Muchas gracias, España. Això no es fa. Va ser una cosa així. O sigui, això no ho sabia, t'ho juro, és la primera vegada que m'hi assabento d'aquesta La gent és molt exagerada, ja t'ho he dit. No hi ha de conya. No hi ha per tant. No, és que no hi ha per tant. Bé, parlant de música, jo sé que tu deus ser molt de Conxita Wurst, però t'agrada més Conxita Wurst o ets més de Flors Mariae? A veure... Don't worry, leave you. No te'n recordes? Sí. No. Fa 2 setmanes, no? Una, memòria de temps. Ah, sí! Horrorós, això. Era allò tan horrorós. Aquestes dues noies que fan una coreografia fantàstica. Ets més de Conxita, tu, per això? Jo... Salxitxa. Bueno, és igual. Jo és que després de veure la teva emoció, després d'escoltar aquestes noies, he cregut que com a crític musical en què t'estic convertint, era necessari que escoltessis el nou cantautor que s'està posant mig de moda, perquè és de mig moda, més o menys. Ell és islandès, porta 20 anys a Catalunya, es diu Halldór Már. Ah, sí, home, l'he sentit, que fa versions de la Guillermina Mota. Ara, Guillermina Mota, per exemple. És que he pensat que t'emocionaries. Sí. Let's shake it, baby. Aquest és el Remena Nena, Let's Shake It. Let's shake it, baby. Aquest és el moment musical de la secció. Hem abordat ja 3 temes impressionants. Anem al quart, que és aquesta cançó que segurament també t'agrada. A veure... Sí. És l'himne del Barça. En flauta. Sempre emociona més. Qui ho toca? Una noia a YouTube. De primària. Si vols ja et busca el nom. És una noia a YouTube. Una noia a YouTube. No és els segadors, això? No. I la noia tenia més de 30 anys, vull dir, primària no era. Bé, apaguem tota la música que hem escoltat fins ara, centrem-nos en aquest himne, perquè és el moment d'abordar un altre dels temes de la setmana. Com tots sabeu, tothom ho donava per perdut, tu ho has explicat tots aquests dies, sembla que finalment el Barça podria acabar de campió de Lliga. Si ens ho arriben a dir. Si això passa, serà molt gran. Però serà molt gran, tot depèn d'ells mateixos i s'ho juguen tot a un partit. Aquest cap de setmana serà contra l'Atlético de Madrid. Bé, jo, sabent que ja, diguéssim, que té molta importància aquest encontre i que tot Catalunya i mig Madrid, perquè no seria tot, estan pendents d'aquest partit, he trobat la manera de calmar-vos a tots amb l'ajut d'una arma secreta. Ah, mira! Sí. Es tracta d'una bruixa, ara em refereixo a una de veritat, és una experta en tarot, té un web que es diu karmatarot.wordpress.com, és un blog, on hi podeu veure, i alerta, perquè jo em vaig quedar al·lucinat, la seva especialització i fixació en qüestions futbolístiques. Ah, sí? Sí. O sigui, que està especialitzada en... Ella té un apartat que es diu Futbol Tarot. I dius, home, no podem passar la setmana... Però això és perfecte per fer travesses? Home, doncs això mateix és el que necessito, per això jo crec que hem de saludar la Carme Bax. Ah, doncs Carme, què tal? Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Bé, amb ganes de saber què passarà aquest dissabte, doncs. Ah, bueno, jo també tindria ganes de saber-ho, Però, home, però ho hauràs mirat. Sí. No, sí, mira, és que, a veure, m'heu agafat una mica aviat, perquè jo tenia previst fer aquesta previsió el dijous. Clar, no he tingut temps de madurar-la. Sí que he començat, perquè, clar, ja he acabat les meves altres ocupacions futbolístiques, i ara estic amb aquesta, i sí que, bueno, jo crec que una miqueta d'alegria podem tenir, almenys els que som culers. A veure, Carme, anem per feina. T'hem de fer 5 preguntes i tenim poc temps perquè Europa ens espera. A veure, les 2 tirades, tant pel Barça com de l'Atlètic de Madrid, són molt igualades. Tot i així, com que el Barça té sobretot que és el sol, la carta millor que hi ha, em pot indicar que pot haver-hi que guanyi ell, tot i que ens ho posaran complicat, haurem d'anar a l'arboristeria a comprar tila,
Mulla't, Carme. Guanya o no guanya el Barça? Jo crec que sí. Sí? Minuto resultado. Sí, el possible resultat. A veure, el possible resultat, jo en principi em decantaria per 1-0. 1-0, en tenim prou, eh? Però, deixeu-me dir un però. Va, a veure. Com que sabem que l'Atlètic de Madrid és molt perillós i tot això, i cap la possibilitat que també per les seves cartes pugui marcar un gol, jo crec que al final guanyarà de totes maneres el Barça 2-1. 2 minuts, eh? Si no és 1-0 perquè els altres no marquin, marcarà el Barça el 2 que li falta. O sigui, el que és important és que el Barça guanya la Lliga. Jo crec que sí. Molt bé. Escolta, més preguntes ràpides. Aquestes ja han format sí o no, quasi. Tata Martino, abandona el Barça a final de temporada, sí o no? Sí. Jo crec que sí. I tant. Home, tu també estàs a les cartes. Això es veu. Està molt agobiat, té unes cartes fatals perquè està molt agobiat, i ell el que necessita és buscar un lloc una mica més tranquil i més relaxat. Luis Enrique, proper entrenador del Barça? Jo crec que sí. El que passa que ell ja tindrà una mica de problemàtica, vull dir, potser tindrà unes certes complicacions i uns moments difícils, però ell té en ment venir i jo crec que vindrà. Sí. Actual president del Barça, Bartomeu, acabarà el mandat? Jo crec que sí. També li surt la carta del sol al final i jo crec que en principi sí. Escolta'm una cosa. Digue'm. Dimarts vinent et trucarem. Si el Barça no ha guanyat la Lliga, em direu de tot. Et trucarem i et direm de tot. Ben fet. Estic acostumada també, quan fallo. Escolta, escolta, mira, si jo encertés tot al 100%, ja seria milionària. O no? Això és cert. O tots els mats. Home, t'hauries fet no sé quantes travesses ja, no? Com? Perdona? De travesses, quinieles, no? Que hauries encertat unes... No en faig, ni jugo a les apostes, tampoc. Això els altres. Escolta, una última pregunta, molt propera, ràpida. Sevilla o Benfica, demà, la final d'Europa League? Jo també crec que guanya el Sevilla 2-1. El Sevilla, val, ja està, només per saber. Escolta'm, Carme, gràcies, eh? Molt bé, a vosaltres. Que vagi molt bé. Adéu, Carme, gràcies. És que era important, jo crec, sobretot saber-ho i que la setmana que ve ho podem contrastar. Poques coses de les que fem tenen manera de contrastar-ho tan ràpida. És veritat, això. És veritat. Vosaltres veureu el partit o no? No. No? Estarem la xocolata. Estarem la xocolata.